Com a president del Conglomerat de Vic Osona, em plau en primer lloc agrair als mitjans de comunicació la seva presència i l'interès en aquest projecte solidari. També el meu agraïment als nostres patrocinadors, que en aquest cas són la Caixa i l'USA, i les institucions que ens van costar amb aquesta col·laboració. Especialment també a totes aquelles empreses de què els hem anat a buscar i ens han donat el sí ja amb aquest projecte i les que a partir d'ara suposo que s'ajuntaran amb aquest projecte nou. L'Urgència Taula va néixer fa 2 anys i pensem que va tindre molt bon èxit i per això doncs, tinc moltes ganes de tornar a repetir aquest projecte perquè és una de les coses d'aquelles que Rotary convida molt amb això, no? A fer el bé sense cap interès, cap gràcia, no? Vull dir, anar a buscar la gent per col·laborar i arribar a una fita bona. Aquest any el nostre esforç està dedicat a una fundació, a una empresa que és Sant Tomàs, que tothom el coneix, que és Sant Tomàs, no? I pensem que podem arribar als objectius que ens hem marcat. També tinc d'agrair molt als companys meus, tot el conglomerat de Vic, per l'interès que hi han posat a participar en aquest projecte. I a partir d'aquí, doncs, deixo la paraula.